Resulta deplorable deixar la clau per governar les principals institucions mallorquines, insulars, municipals, en mans de qui no creu en l'autogovern i que manifesta impúdicament que vol retornar al centralisme dels anys més foscos de la nostra història recent. Sabrem estar a l'altura de les circumstàncies per respondre des de la concòrdia, però amb contundència, qualsevol agressió i que ens faci retrocedir en avanços i llibertats.